de 9, relativa a actuacions previstes davant l'incompliment de la instal·lació de generadors elèctrics a Menorca, que formula la senyora diputada, senyora Patricia Font i Marván, del grup parlamentari MIS. Gràcies, senyor president. Bon dia, senyor conseller. Encetem avui el nou període parlamentari en aquesta legislatura i tot és conscient que vostè és nou en el càrrec de conseller d'Energia, ens pertoca demanar-li per la qüestió dels generadors elèctrics a Menorca. Han passat 10 mesos de la pana elèctrica, durant els quals s'han fet moltes promeses, però la realitat en la que ens trobam és que manquen respostes per part del Ministeri de Transició Energètica. Qui és qui té les competències? Sí que s'hi ha produït una reunió al Consell de Menorca, feta el passat dia 21 d'agost, on es van trobar amb Red Eléctrica i Endesa per afrontar els reptes de la transició energètica cap a les renovables. I també des del Consell de Menorca s'està fent feina amb els ajuntaments per definir un pla d'emergència. El problema rau, senyor Illanes, en que el Ministeri de Transició Energètica ni tan sols ha nomenat els seus representants i és aquest ministeri qui ha d'autoritzar aquesta instal·lació, tot i tenir clar que l'aposta definitiva ha de ser per les energies renovables. Per això, senyor Illanes, ens demanam què n'opina d'aquests incompliments i què farà el govern per assegurar la instal·lació d'aquests generadors. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Font. Té la paraula el representant del govern, el vicepresident, senyor Illanes. Gracias, señor presidente. Gracias, señora diputada. Tenemos claro que el compromiso esencial del Gobierno de Baleares es garantizar el suministro eléctrico en todas las islas. Y lo que intentaremos además es que ese suministro eléctrico proceda de fuentes renovables. Creemos que es el compromiso. Pero usted lo tiene muy claro, lo ha dicho, efectivamente la Ley 24/2013 concede las competencias para acordar este tipo de instalaciones al Ministerio de Transición Ecológica. Y por lo tanto, aunque no es competencia nuestra, estaré encantado de contestarle a la cuestión que me plantea. Efectivamente, existe la posibilidad de adoptar medidas extraordinarias en determinadas circunstancias y esas medidas extraordinarias reclaman o un riesgo cierto de desabastecimiento o también la posibilidad de que pueda haber peligro para las personas, pueda haber algún tipo de amenaza. Lo cierto es que pese a la fragilidad energética que tiene la isla de Menorca, y es cierto que probablemente ahora mismo es la isla más frágil de todo el territorio de la comunidad autónoma, creemos que no concurre ese riesgo cierto que obligaría a la adopción de este tipo de medidas. Es cierto que después del apagón del año pasado, de octubre del año pasado, se han tomado medidas para minimizar riesgos, pero es claro que desgraciadamente llegar al riesgo cero es imposible en estos casos. No obstante, estamos pendientes de que el Ministerio nos dé respuesta a la cuestión que le hemos planteado. Moltes gràcies, senyor vicepresident. Té la paraula la senyora Font. Li resta 1 minut i mig. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor conseller. És evident que en aquesta qüestió cal una defensa conjunta per part del govern i del Consell de Menorca. Cal una coordinació per tal de pressionar el Govern d'Espanya per tal que doni resposta a la fragilitat energètica en la qual s'hi troba Menorca. I és que el succeït fa, he dit 10 mesos, però ja estem cap a 11 mesos, ens ha d'esperonar encara més cap a les energies renovables, perquè necessitem una Menorca que es pugui abastir per si mateixa, sense dependències externes. No oblidem que el fet de ser reserva de biosfera implica més esforços en aquest model i nou paradigma. De tota manera, esperem que aquests dies que hi ha tant de risc de tempestes i de caps de filó no mos torni a passar. Creuarem els dits, senyor Illanes. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Font. Correspon ara parlar al vicepresident del govern, que li queda 1 minut i 5 segons. Gracias, señor presidente. Concretaré, tal y como me ha pedido quien no hacía la pregunta. Hemos tenido la oportunidad de mandar una carta a la ministra de Transición Energética pidiéndole, a la ministra en funciones, pidiéndole una reunión precisamente para hablar del problema del suministro eléctrico en la isla de Menorca. Por tanto, lo que le reclamamos es que sean especialmente sensibles hacia probablemente uno de los territorios que más complicaciones tiene a la hora de abordar ese suministro eléctrico. Además, nos vamos a reunir sistemáticamente. La primera reunión está prevista para el día 23, en donde queremos estar Gobierno del Estado, Consejo Insular, Endesa y Red Eléctrica, precisamente para abordar el problema de la precariedad del suministro y de que se puedan producir circunstancias excepcionales que obliguen a tomar estas medidas excepcionales. Además, contamos con la garantía de que en el primer semestre del año 2020 estará restablecido el cable de conexión Mallorca-Menorca y, por lo tanto, disminuirá enormemente la precariedad eléctrica que actualmente
presente a la isla. Desde luego le puedo decir que la seguridad del suministro eléctrico a Menorca es una prioridad del Govern, así se recoge también en el régimen especial de Baleares. La obligación del Estado, y por eso se lo vamos a reclamar a la señora ministra en funciones de transición ecológica, es asegurar que la seguridad del suministro... Senyor vicepresident, ha exhaurit el temps de la seva intervenció. Gràcies.